Una bona preparació física per fer castells requereix una planificació prèvia. Cal tenir uns objectius clars i unes rutines de treball ben marcades durant la temporada per poder obtenir-ne els fruits. Amb en Quim Royes volem reflexionar sobre la preparació física durant la temporada i donar-vos algunes idees d'exercicis i consells. Quim, benvingut. Bon dia. Bon dia. Què tal? Recuperem una pregunta d'algun programa anterior. Cal fer preparació física castellera? Primer cal analitzar què és el món casteller o què són les estructures castelleres. Les estructures castelleres són macroestructures cooperatives amb un alt rendiment físic. Això vol dir que estem parlant de, entre cometes, un esport, que ens pot dir esport tradicional, que requereix una preparació màxima, d'alt rendiment. I la gent no és conscient. Jo reconec que vas a plaça, la gent es col·loca les pinyes i no saben a vegades ni el que han de fer. Estem parlant de gent neòfita o gent externa, no? Però sí que és fonamental una bona preparació física per aconseguir, evidentment, un millor rendiment, però el que sí que hem de dir molt clar, que la preparació física, el seu objectiu no és el rendiment. El seu objectiu és millorar l'estat físic de la persona per evitar, sobretot, sobrecàrregues, que es venen més provocades per l'assaig que no per les diades. Estem parlant, les diades són tres castells i un pilar, no generen excés de sobrecàrrega, però sí els assajos d'hores i hores realment requereixen una sobrecàrrega important. Després també hem de tenir en compte que al món dels castells hi ha accidents, que són les caigudes. El millor estat físic que tingui la persona no evita la caiguda, però sí evita l'accident o la lesió greu. Si tot això ho millorem, millorem l'estat físic com a prevenció en l'àmbit de lesions i com millora l'estat físic de la persona, a la vegada directament millores el rendiment casteller. Això, el problema ve generat que no estem parlant d'una persona ni d'un grup de 10 persones, estem parlant de colles castelleres de més de 400-500 persones i, evidentment, lligar tot això és molt difícil. Correcte. I cal treballar, el treball d'un casteller ha de canviar aquest treball durant la temporada castellera? Sí, però hem de tenir en compte que hi ha una sèrie d'avantatges i inconvenients. La planificació del món casteller es basa normalment en les diades castelleres puntals. És a dir, estem parlant de diades castelleres que marquen l'esdeveniment d'una temporada. La planificació hauria d'anar lligada amb el que estem parlant, no? amb el tot que és la temporada castellera. Amb això que hem d'aprofitar els preparadors físics, hem d'aprofitar que amb això hi ha uns avantatges i inconvenients. L'avantatge que tens en el món casteller és que és una activitat cooperativa, ja ho he comentat, que és amb gran col·lectiu i l'objectiu és comú. I això és un avantatge. Tens la gent molt motivada per poder fer coses externes a base dels castells per millorar. Però també hi ha inconvenients. L'inconvenient és que hi ha un alt nombre de castellers que ocupen posicions totalment diferents i que caldria una preparació individualitzada en cada casteller. I aquí ve el problema. Correcte. I això vol dir que, a més de preparar, cal una preparació per cada posició, fins i tot pot variar per castells o per nivells? Sí. Depenent de la dificultat del castell, requereix una exigència més extrema. Però, a més, si estem parlant d'estructura castellera, hem de dividir l'estructura en una sèrie de... Estem parlant de tronc. Anem a veure el tronc, no? El tronc, si mirem la part de dalt, que són el pom de dalt, doncs la canalla, aquests juguen a banda, juguen a altra lliga, que ja en parlarem, però si anem baixant, veureu que a part de els castells que estan per sota del pom de dalt tenen unes necessitats concretes que no són les mateixes que tenen la gent, per exemple, els segons o els terços. Per exemple, la gent de pom de dalt, en aquest cas l'estructura que està per sota del pom de dalt, hi ha una activació molt important de glúti, de rectors espinals, de quàdriceps, de flexors d'avantbraç, però hi ha un tema que els pisos de baix no ho tenen tan important, que és l'estabilitat i sobretot l'equilibri dinàmic. A mesura que vas baixant, prioritzem altres estructures, és a dir, a nivell muscular més o menys s'assembla molt, però incrementem la intensitat en aquestes estructures. Però vas perdent la intensitat de l'estabilitat o l'equilibri dinàmic. No? I quan anem a pinya, allò és un altre món. Estem parlant de dos mons diferents. Tot i això vol dir que requereixen tanta preparació física els castells de tronc com els de pinya. De pinya per què? El concepte ha de canviar molt, perquè quan parles amb castellers de pinya per fer preparació física es col·loquen ràpidament en barres i en exercicis de força, amb accions concèntriques i excèntriques.
i no té res a veure. El Montcasteller és un treball isomètric, és a dir, està en tensió isomètrica. Els castellers de pinya, la funció CB és fer de puntal o de bastida, que li dic jo, no? És a dir, es col·loquen en posició per intentar suportar els moviments que pugui haver del tronc i no has de fer cap acció concèntrica o excèntrica que generi un increment o una alçada, incrementar l'alçada del casteller o no. A partir d'aquí, la preparació física hauria de ser independent. Hi ha una sèrie de principis del món de l'entrenament, que és el principi de la individualitat, per mi és fonamental, el de la progressió, n'hi ha 12, però per mi en el món casteller el principi de la individualitat basa en l'evolució del rendiment del casteller. Correcte. A nivell aeròbic, com recomanes treballar aquest aspecte aeròbic de l'exercici físic casteller? Vale. Terme aeròbic, no té res a veure amb el tema del fitness aeròbic. A vegades parles de l'aeròbic i es pensen que és qüestió de posar-se a ballar, no? Tema aeròbic. Per mi és fonamental treballar-ho perquè la millora que et produeix el treball aeròbic, el metabolisme aeròbic, no incideix directament en el rendiment del casteller, però sí que incideix en molts altres aspectes, com poden ser la recuperació, sèries de factors cardiovasculars, musculars, estructurals, que fan millorar molt el rendiment del casteller a posteriori. A nivell aeròbic, quins tipus de treball podíem fer? Bé, hi ha diferents, penso que en parlarem després, però després, com per exemple, podíem posar exemples de ciclisme, natació, caminar a muntanya, córrer per la muntanya, una sèrie d'activitats que a més es generen fora del pati d'assaig i fora del local d'assaig. Pot ser difícil, no?, de convèncer els castellers de la importància d'aquest exercici quan a la pràctica, quan veus el que és la pràctica castellera, és un exercici eminentment estàtic, no? I anaeròbic, perquè estem parlant els castells estan parlant de 3, entre 10, els castells més petits són 3 minuts i els castells més grans són 10 minuts. Aleshores, pràcticament no pot ser un exercici aeròbic, però és un intercanvi anaeròbic i aeròbic, no? És molt motivant l'activitat aeròbica, perquè es fa en col·lectiu, normalment acostumen a sortir en bicicleta a fer un tomb per la carretera o córrer per la muntanya, a més, fuig del món casteller. I és una activitat que el que fa és crear massa social, també, i això és un avantatge. Correcte. A nivell de tonificació, què creus que és l'ideal per tonificar? Mira, analitzant molt, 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 amb els anys que porto dins la colla nostra, analitzant molt la prioritat del core. El core estem parlant del nucli del nostre cos, ¿vale? També en parlarem. Però jo el que faria seria dividir el tipus de treball, el dividiria en tren superior, evidentment com se fa en tots els centres de fitness, tren inferior i el core. La prioritat, per exemple, treballar en aquests tres aspectes. Correcte. Doncs, la importància de... Parlem del core, aleshores. Parlem del core en el món casteller. Analitzem el core. El core és tot el que és el recte abdominal, transvers, els obliquos, zona lumbar, quadrat lumbar, tot el que és glutis, inclús hi ha autors que inclús inclouen el diafragma. Aquest és fonamental per aconseguir l'estabilitat del castell. Mirem què passa. El casteller té el peu col·locat sobre l'espatlla del casteller inferior. Està agafat per mans amb els companys, que siguin un castell de 2, de 3, de 4. El punt més dèbil, on ja pot haver-hi més mobilitat, és el nucli, que estem parlant del centre del teu cos. Si hi ha una manca d'estabilitat a nivell de core, evidentment el castell ballarà. Però a més hem de tenir en compte que la funció del core és transmetre les forces de tren inferior, tren superior i dada a la baix. És a dir, estem parlant que és un enllaç dels dos extremitats, no? Tant inferior com superior. Si hi ha aquí una manca d'estabilitat, evidentment el castell també ballarà. Per tant, per mi, si hem d'incidir en algun tipus de treball físic, a part de l'aeròbic per un tema de salut, l'alcòria per un tema de rendiment. Correcte, i a més una zona amb una estructura eminentment muscular, no? Que altres zones del cos tens més estructura òssia o tendinosa, no? Però bàsicament aquí treballes purament múscul i columna. Quan parles en castellers que comencen, el primer que s'anirien a un gimnàs seria agafar la barra i començar a aixecar quilos. I jo els hi pregunto, quin castell tu aixeques? Un casteller de dalt, pràcticament en cap. Però sí que hi ha castells que requereixen que, per exemple, el pilaner és el reflex ideal del treball de core, no? Estan agafant i tot el moviment, el control els hi ve del maluc.
hem de tenir en compte que un dels músculs més potents són el glúteo i el quàdriceps, que són la base, pràcticament, d'aguantar l'estructura castellera. Passem a parlar de la flexibilitat. Correcte. Si analitzem què és la flexibilitat té dos components, que és la mobilitat articular i l'elasticitat muscular. Són dos components que, dins del món casteller, són importants. Un, per al que casa la mobilitat articular, per escalfar, per preparar el cos prèvi a la pràctica castellera, i l'elasticitat muscular, pràcticament per tornar a la calma, és a dir, per recuperar. Vale? Per tant, una millora en la flexibilitat t'aporta una millora en el rendiment i en la prevenció. Vull dir que té dos lligams importants. Així doncs, tota la temporada hem de fer el mateix? No? Quins exercicis? Com els executem? Com ho endrecem? Això és, suposo que en episodis posteriors ho analitzarem, però sí que cal una planificació molt important, que he comentat abans, tant el que és la temporada castellera, cal una bona planificació, però sí també cal una planificació física o de preparació física híbrida amb la temporada castellera. No es pot improvisar, no es pot provar a fer invents, perquè estem parlant de la salut de moltes persones, i sobretot, el més important que jo sempre dic, posar-se en mans de professionals, no de gent que està començant o que ha fet una mica d'esport. Aquest, per mi, és la part més important del món de la preparació física. Perfecte, doncs gràcies, Quim, pels teus consells i reflexions. Recordeu que aquesta conversa forma part d'una sèrie de vídeos sobre preparació física i castells que podeu recuperar al canal de YouTube de la coordinadora. Moltes gràcies i fins la propera.